No us passa que comenci el curs és gairebé com començar l'any nou, hi ha nous propòsits, allò que dius, bueno, aquest any penso que aniré a la universitat cada dia, prendré apunts, no miraré el Shane durant les 3 hores de càtedra insofrible. És per això que avui porto els meus propòsits per aquesta temporada, però també quines són les meves prediccions per aquest curs. Estic tan nerviós, tia. Jo, al setembre és sempre any de resurrecció. Moment de resurrecció. No creus que és molt més rellevant, almenys per la gent que és estudiant o per la gent que segueix com unes temporades o trimestres, al setembre que l'any nou? Sí. El 31 de desembre i l'1 de gener per mi són una nit... Una nit que surts de festa i de cop dius, oh, ha canviat el número de l'any. I t'és igual, completament. L'any, jo el conto a partir de setembre, m'he hagut de fer un vision board, que és el que portes tu. Exactament. Una mica de teràpia, una mica de vinga, va, ens comprem noves coses, començar nous començaments. de zero. Per mi el punt essencial és tenir una agenda nova, vol dir començar una nova vida. I també t'hauries de fer una mica de... Bueno, almenys això és el que s'ha posat a mà de TikTok, de fer un vision board. Sí, això m'encanta. Això és fantàstic, perquè a més és una manera de manifestar-ho. Claro. Sí, després fer un recap l'any següent i veure... I veure què has aconseguit i què no, oi? Que bàsicament un vision board és anar al Pinterest, guardar-te en una carpeta que es digui com tu vulguis, totes les fotos que tu vols que representin la teva vida del cap d'un any. Això és el teu món, oi? Això és per mi... És que, nois, a l'Albert hi ha una cosa que li passa que s'ha tornat, bueno... Soc influencer a Pinterest. No, ho podem dir. Ell, sí, ho podem dir, oi? L'Albert és influencer a Pinterest. Des de que penja fotos a Pinterest és tan viral que jo tinc por de que algun dia la truquin d'Estats Units i se n'hagi d'anar cap allà i deixi el love, no és broma. Ai, en qualsevol cas, això que et comentava de l'agenda, que per mi és el meu moment preferit i la busco durant tot l'estiu, jo vaig a una papereria així cuca que trobo de barri important, que no sigui una multinacional, em compro l'agenda més cuca que trobo i penso, bueno, aquest any toca ser noia calladeta misteriosa, aniré a classe i no diré ni mu, és que això és tan fort que ho digui jo, bueno... Prendré apunts, després me'ls demanaran de lo bé que els faré... Bueno, personalment, a mi, aquesta tonteria em dura literalment 2 dies. Jo no sé, és que t'anava a dir, jo no sé en quin moment tu penses i tu creus que realment podràs arribar a ser la tia estètic i clean girl que vols ser. Realment és duríssim per mi veure cada any que mai ho aconsegueixo, És així. Per molt que ho intenti, nois, és veritat que jo he nascut per donar la nota i fer TikToks. Ja em veieu, estic aquí parlant i si pogués explicaria tota la meva vida, però em sembla que no tenim tant temps. Però saps qui sí que em dona una mica aquestes sensacions de noia clean girl, molt aplicada amb els estudis? La Maria Vallespí. Bueno, no et però passa? ella és perfecta en tots els àmbits de la vida. Té un cutis perfecte, li brilla, bueno, la cara, tot. Tot i que no sé si tindria una agenda aquesta noia. La veig més amb una mica d'aplicació, amb iPad, saps? Crec que és més digital ella, que no pas una agenda. És veritat, doncs no ho havia pensat així, però tens tota la raó del món. També et diré, jo crec que a les noies així tant com que llueixen aplicades, sempre els hi funciona molt una mica de paper. Per tant, no sé si li agradaria a la Maria Vallespí un iPad, li hauríem de demanar. Saps què es compraria? El protector de pantalla que et fa com si fossis un iPad. Un iPad, perdó. O el protector de pantalla que dona la sensació de que estàs escrivint en un paper. És una techie girl, oi? Sí. M'estàs parlant d'això, oi? T'ho prometo que jo crec que ella és una techno girl, perquè a més, amb tot això del gimbro i tota aquesta pesca, li funciona un piló. A ella li funciona, creus? Molt bé. Ai, en qualsevol cas, jo tinc una previsió per Miss Maria Vallespí. Escoltem un moment la cinta per posar-nos en context. Ho esteu escoltant, oi? Tutututun! Jo no sé què passarà, Gala. Ai, jo prevec aquesta temporada una proposta de matrimoni per part del Camil, parella de Maria Vallespí, i no és una predicció. Si no passa, m'enfadaré. Crec que si no passa hem de denunciar el compte d'Instagram i de TikTok a la Maria Vallespí. No et passa que... No pots tornar a penjar una Instastory si no és l'anunci del teu casament. I punt. A mi em funciona una mica sempre de matrimoni, jo vaig de disruptiva, però res m'emociona més que et vingui la teva parella amb un ram de flors, això és així. També et dic, Maria Vallespí, influencer de referència a Catalunya, sap l'engagement que li donarà això, per tant, poder estar esperant ella a jugar vendrà les seves l'exclusiva cartes. a la revista que toqui. Clar, a la revista en The Rock, de cop i volta, no? El Cavall Fort. El Cavall Fort. Exclusiva, Maria Vallespí es casa. Tenim totes les fotos, revista Cavall Fort. I serà, bueno, èxit en ventes. Mira, tant de bo passi. O sigui, si no ho fa ella, ho penso fer jo. Ho faré jo, oi? És així. Hi ha una altra cosa que tu segur que t'agradarà molt, que també és una mica de propòsit de setembre, i és esmorzar saludable. Forma una mica part del clean girl, saps? Per això l'he volgut relacionar. És el meu propòsit i ara us ensenyaré un vídeo que ha sortit al 324 fa poc perquè entengueu el context.
Aquesta reivindicació de la musada de forquilla neix en contra del puto branch. I ho dic així, perquè ja està bé. Estem perdent l'essència dels barris. Está molt enfadat. Y dentro de la esencia de los barrios está la almorzada de forquilla. Me encanta el brunch, creo que es mi momento favorito del día. Salirme de la rutina yendo a diferentes lugares de brunch. Ai, Albert, què en penses d'aquest vídeo? Per mi ho és tot. O sigui, lo del concepte aquest de brunch, que és literalment esmorzar a les 11 del matí i tornar amb aguacate, per mi, les aesthetic girls només esmorzen. No he vist cap aesthetic girl penjar ni el seu dinar ni el seu sopar. Ella només esmorza. No, elles decideixen esmorzar i fins aquí han fet el dia, ja poden tornar a dormir, anar una miqueta al gimnàs i fins al dia següent. Penjar la Instastory, cotitzar una mica i diuen xau, xau. Però elles, si van al brunch i no hi ha Instastory, és com si no hi haguessin No, anat. òbviament, I els tia. 20 euros que et costa la torradeta amb el bocat s'han d'amortitzar. Però hi ha moltes aesthetic girls que són #influencers, per tant, segurament els hi regalin. Llavors, a més, no els hi costa res. És tan fort, això. És veritat, que és un món que, bueno... A veure, va, i per què vols esmorzar saludable aquest any? Jo he decidit que vull esmorzar... No que vulgui esmorzar saludable, sinó que no acabo d'estar d'acord amb això dels brunch. Per tant, vull deixar, i aquest és el meu propòsit, atenció, d'anar a cadenes massificades on tenen matxes i iced macchiatos, que és que em costa fins i tot de dir. I això fa, a més, aquestes cadenes fan que es tanquin els bars locals. I a mi res m'emociona més que una tieta dient lo de sempre. Bueno, és que sí, el de sempre. També te dic, la Gala i jo vam veure en una cadena Això és així, Emoció. de cafeteries d'aquestes cafès per emportar tota la pesca, un senyor de 75 anys dient vull Lo de siempre. el que demano sempre. El de sempre. I la persona sabia què referia, vull dir que no era una persona delusional que va pensar, bueno, jo dic això, a veure què em posen. No era un zumbat del carrer que va entrar i va dir, Devia anar-hi 5 jo cops lo al de dia. siempre. Era un senyor que va cada dia. És tan fort. Quin FOMO. Ens va donar FOMO realment, Llavors, aquest és el meu objectiu i el meu propòsit. Jo vull deixar d'anar a cadenes massificades i anar al bar local de la tieta del barri de tota la vida bar a que em Paco. posin sisplau, un cafè amb llet. Com a molt amb gel. I un entrepà de formatge i fuet que a la Gala li apassiona. Si no sabeu com es diu aquest entrepà, Es diu fufu. El fufu. Un fufu, sisplau. No sé si ho acabaran d'entendre, on segur que no ho entenen és en una cadena massificada. Efectivament. Això és Però així. perquè ja no en tenen ni cafè amb llet. Per tant, jo, Loftis, persones que ens esteu escoltant, us proposo que feu exactament el mateix i, si creieu que és massa dur per vosaltres, penseu, què preferiu? Una multinacional que explota els treballadors o la tieta del teu barri que acabarà sabent què demanes cada dia? És així, no? També et dic, tu penjaràs d'història cada dia del teu esmorzar de forquilla? Si m'ho demanes, jo ho faré. Perfecte, perquè jo espero al mínim un cop per setmana un esmorzar fotografiat Ben a l'Instagram. Efectivament, tia, amb plats Com més que dius... ronyós, més de tieta, això és així, a mi Saps aquell m'encanta. got que ja no és transparent, sinó que és translúcid, que gairebé fa olor? Vull canviar de tema perquè m'està fotent com Això a mi fàstic. m'apassiona. Un lomo Ai. queso, tot aquest. Això és que és fantàstic. Saps una altra cosa que no m'esperava dir, però que compliré aquest any i n'estic segura perquè porto un temps fent-ho? A veure... Bueno, això és com quan per any nou et proposen anar al gimnàs, doncs jo m'ho proposo de cara al setembre. Comença el curs i toca anar al gimnàs. És que no pot ser que no aprofiti els 65 o 70 euros que em costa cada mes anar al gimnàs. No vull ni saber què em costa. També et dic, saps què em passa a mi a vegades al setembre? Sobretot amb això del tema de gimnàs. Què et I és passa? que com que comencem el curs, normalment, començat setembre ja, que no és el primer dia, sinó que ja és dia 10, dia 15... És veritat que això costa més de... Llavors, a mi el que em passa sempre és que el gimnàs no me l'apunto i no hi començo a anar fins a l'octubre, perquè començo al setembre i dic, no, ara primer de posar-me a puesto abans de començar a fer exercici. Són traves mentals, sempre. Sí, realment són excuses per no apuntar-t'hi al setembre, Com diria un gimbró, aixeca el cul del sofà i A posa't les a 5 córrer. del matí aixeca. I Això és fes així. 66 flexions cada hora. Llavors, aquesta predicció és veritat que és una mica més fàcil perquè qui és el públic objectiu, el target d'un gimbró, o el que seria en català ratagimnàs català, evidentment, i no pot ser ningú altre, els socis. Els socis! Llavors, quina és la meva predicció per aquest pròxim curs? Després de que Genís Cargol hagi fet pública la seva relació, jo proposo una relació d'un altre soci, com podria ser PJM. Amb Alberto Gadel, És a dir, efectivament, jo Pau també Joan estic a Miquel. favor. Jo no proposo amb Alberto Gadel, però si ell hi està a favor, endavant, i la que vendrà l'exclusiva aquí seré jo, no patiu. Llavors, jo havia proposat una mica de... Bueno, no tenia cap persona en concret, però vist l'amica de Roce que va haver amb Laura Escanes, vaig dir,
bueno, pot ser que aquest noi estigui obert a l'amor, Clar, 100%. no? Però és veritat que lo que passó, com diuen en castellà, per tant, amb Laura Escanes no? No sabrem qui. Potser amb una persona anònima, de sobte. Però hem vist que a ell li agrada també aquest joc. Li agrada una mica de famoseig. Sí, per tant, És així. poder una persona famosa, un altre influencer del món espanyol, que estem veient que està canviant una mica de país, aquest home. Sí. Per tant, no se sap amb qui serà, espero que sigui algú famós i espero que jugui millor les cartes que com ho va fer amb les I Canes. parlant una mica de gimrats, de persones que els encanten el gimnàs, de sobte també em funcionaria molt una mica de separació de Rorro i Pablo. Els que no sabeu qui és la Rorro és aquella noia que comença els vídeos dient «Oi, a Pablo le apetecía...» Ara, perdona que em surti de guió, però a veure, quan el Pablo vol abolir els lloguers de temporada i baixar els preus, perquè està impossible la situació. Aviam si la Rorro també s'ho corregís. En qualsevol cas, jo crec que aquesta noia que no para de treballar tot el dia, va al gimnàs, cuines, treu 3 carreres, 2 màsters, treballa a la NASA, ho Fa fa la tot, roda. i l'home aquest, que no da ni un pal a l'aigua, el que dirien els espanyols, Danilos Bertran, doncs jo crec que no fan. I jo crec que la noia no està enamorada i que no fan un per l'altre. Per tant, ho deixaran. Jo crec que això és bastant improbable, tot el que has dit, No estàs en contra? Estic en contra d'aquesta predicció, perquè trobo que serà molt impossible trencar aquella parella. Saps que també serà impossible? I això és una cosa que jo m'encantaria que fos possible. Trobar pis. I us poso una cinto. Veieu aquesta cinto tan optimista? Així estic jo, nois, perquè estic segura que aquest és el meu any, aquest és l'any que jo trobaré un pis a Barcelona. És el meu principal propòsit. Ja t'ho he deixat anar una mica abans, però fa un any que busco pis i si pot ser que no caigui a trossos. Què em trobo? Bueno, doncs hi ha una foto que pels que esteu escoltant-ho, bueno, us la definiré una mica, és un estudi, que li diuen així, per no dir habitació d'1 metre quadrat on tens tot el que necessites per viure, que cau pràcticament a trossos. Què més definiries tu, Albert, d'aquí? Bueno, que hi ha els fogons al costat de la rentadora, un sofà on segurament ja has de dormir perquè per no deu tenir ni llit. Que ho va dissenyar un cec, també, podríem dir-ho. També és probable. Però no és que tan a trossos. Jo he vist coses pitjors. No, jo també he vist coses pitjors. Però en qualsevol cas, què vull jo, no? Què busco? Bueno, què no busco, de fet? No vull un lloguer de temporada, no vull pisos de 3.000 euros sota el nom d'estudi, que és la manera cuca de dir que els llençols et faran pudor de peix perquè tens un lavabo a 3 centímetres de la cuina. És que pisos, hi ha molts pisos, i t'ho dic jo que sóc fantàstica buscant pisos per internet, que no tenen ni cèl·lula d'habitabilitat. És que això em sembla, bueno, pràcticament insultant. Hi ha habitacions a 800 euros en un setè sense ascensor, amb escales que, bueno, no tens ascensor ni tampoc escales, perquè estan pràcticament caient a trossos. I el problema també és, un cop trobes el pis, què passa? Perquè, clar, va ser molt complicat. A mi, personalment, em va passar que a l'hora de trobar un pis, llavors va venir totes les complicacions que et posen. Bueno, t'ha d'avalar. 8 familiars t'han d'avalar sí. perquè si no ho pots pagar, bueno, paga-ho amb la casa, amb el cotxe, amb els fills, paga-ho amb tot. T'han d'avalar 8 familiars. Què més necessites? Les últimes 5.800 nòmines. De fet, crec que et demanen l'òrgan per si de cas. En plan, Sí, ells de tenen fet un et ronyó diuen, en una mira, nevera. m'agradaria que em donessis un pulmó perquè no estic segura que m'ho puguis pagar més. I per treure'l segurament et cobraran també. Sí, des de la sí, immobiliària. no, Posaran realment. extracció d'orga, 500 euros. Plus de 500 He arribat a veure, i això no és broma, pisos que no tenien ni cuina. He arribat a veure, fins i tot, pisos que et cobraven 10 euros per anar-lo a veure. Una cosa, no m'estàs explotant suficient ja que em vols cobrar 1.000 euros per una habitació ronyosa que a sobre t'he de pagar per anar-la a veure? I no tens prou de jugar amb els meus sentiments? Perquè, clar, una cosa, quan vas a veure un pis, després te donen totes les males notícies, o algú està interessat abans, per tant te'l treuen, i a sobre has de pagar 10 euros. I qui te'l treu? Digue-ho. La puta guiri de turno. La guiri de turno. És que és salvatge, la guiri, que en comptes de pagar 1.000 euros per una habitació ronyosa, em pagarà 2.000. L'odio. És terrible. Però bueno, Albert, jo crec que això ja no dona per més. Ja ens queixarem, tenim molts dies per queixar-nos, perquè hem vingut al Love per quedar-nos. Claro, no només ens queixarem, farem moltes coses. Farem moltes coses. Entre aquestes coses serà, bueno, una mica de l'Albert explicant les seves experiències durant els estius que has treballat, no? Perquè tu, si Jo he sigut malament no sé... treballadora, abans de ser Ets molt tiquitoker. treballador. Tiquitoker, Molt bé. A l'Explota Brava, que és com es diu la Costa Brava entre els jovent, allà acostumem a treballar quan comencen els 16 anys. I si pots, abans. Això és tan fort per mi. Això és el Love. Si voleu trobar més contingut del Loft, ho podeu fer al vídeo podcast de Spotify o 3CAT. I més contingut exclusiu al TikTok i a Instagram d'Eva. Muah!